de mal cabassos, de feina plens, de béns escassos. Mai, volguts per molts que volen guanys, serem la clau que els obre els panys. I un cop oberts ens deixaran que fem rovell al seu clauer fins que ens morim. I si pot ser sense cervells, que la bellesa porta tristesa i una despesa que minva els guanys. De dolç estranys, d'amarg companys, pensant en cel, infern tindrem. Ovidi Montllor i Mangual, no cal que torni, qui mai ha marxat. I això va per tu, Ovidi.